Molt bé, Alexa, enhorabona. Enhorabona. Molt bé, crac. Enhorabona. Molt bé, crac. Molt bé. Molt bé, molt bé, enhorabona. Ahí estem. Molt bé, enhorabona, campió. Vinga, vinga, un poquet més, que ja està. Campeona, molt bé. Vinga, vinga, que ja està ahí en meta, campeón. Molt bé. Vinga, bonica campeona. Un esforç més, que ja està en meta. Molt bé. Benvinguda.